Maldukers, ja sóc aquí. Quines ganes que tenia de tornar a jugar a la meva cuina. És la meva cuina i et recordo que amb el menjar no s'hi juga. I tant que s'hi juga. De seguida veureu amb les noves receptes que m'he inventat. Són tan originals, tan exòtiques i tan mandukoses que podreu estar tot el dia fent manduca fina. I més, quan veieu els amics que he convidat per cuinar amb mi. Segur que alguns ja els coneixeu. A veure qui ve manduca avui. La manduca. Tiro els ingredients i controlo el temps. Improviso i descobreixo coses que no sé. Pinxo, tallo i ratllo, ho barrejo tot. Ho acabo a la cassola o li dono un toc de forn. La manduca. Hi poso oli, poso sal i poso sucre. La manduca. Hi poso pebre, hi poso all i poso ruca. Mandukers, no m'ho puc creure. M'acabo de quedar sense convidada. M'acabo de dir que es troba malament i que prefereix quedar-se a casa, però, bueno, cuida't, crec que sí, però jo el que faig amb tots aquests ingredients. A més, la recepta d'avui me l'havia d'ensenyar ella a mi, perquè jo no l'he fet mai. Avui fliparé. Bueno, a veure, vaig a mirar si trobo algú. El jovent d'avui en dia és molt poc formal. La Mariona? Paula, què fas? Mariona, escolta, tens gana? Em moro de gana. De fet, estic a punt d'entrar a un restaurant, Can Cinto, que m'han recomanat. Can Cinto? No, surt d'allà. Fan el menjar molt avorrit, molt antiquat. No prefereixes venir a cuinar amb mi una recepta japonesa deliciosa? Clar que sí, m'encanta la cuina japonesa. Dóna'm un minut i vinc. Perfecte. Mandukers, ja tinc convidada. Avui la Paula rep la Mariona Ribas, una actriu que va començar a sortir a la tele de ben petita. Només em faltaries tu, ara. Juntes prepararan un okonomiyaki sense assajos, que, per variar, és un plat impossible de saber què vol dir. Al Ganget Holàndia descobriran, o no, per què serveix un altre disbarat japonès. I al Food Trucks aprendran a tallar una col a la Juliana. Per fi aprendrem alguna cosa de profit. Mariona, moltíssimes gràcies per venir, en sèrio. De res, a tu. M'has fet un favor gegant perquè cuina sola. No és el mateix. No. Bueno, i la veritat és que jo també t'he fet un favor perquè dinar que en Cinto... No és una experiència gaire espectacular. Ja m'ha tocat el rebre. Bueno, he vist que has triat davantal. Sí. Sí, et quedes superbé. Gràcies. Sí. El vermell també et queda molt bé. Ah, sí? Moltes gràcies. Però t'haig de dir que te l'has de guanyar, el davantal. Ah, sí? Sí. Ah, sí? Sí. Avui ens ho currarem com puguem. Perfecte, doncs. I si ho fas bé, te l'enduràs. Doncs faré tot el que pugui. Vale? Perfecte. El primer de tot és rentar-nos les mans. Sí. Sí, som-hi. A veure, això és una cosa que faig a tothom. I és que a veure si a partir d'aquests ingredients ets capaç d'adivinar quin és el plat que farem. Una mica de llebre... Home, a veure, la veritat és que ja tens una pista, perquè ja t'he explicat que és un plat japonès. Sí, aleshores... jo anava a dir, serà alguna cosa japonès, sí. Però no m'atreviria... A veure, gambetes... Doncs farem un okonomiyaki, que és com la pizza japonesa, perquè diuen que pots posar el que tu vulguis. Ah, perfecte. Sí? Estupendo. I com que ha sigut així una mica improvisat, serà okonomiyaki sense assajos. T'agrada? Em sembla fantàstic. Doncs, Cinto, ensenya'ns els ingredients. Per fer l'okonomiyaki sense assajos, la Paula farà servir mitja col verda petita, una ceba tendra, una pastanaga, espàrrecs verds, cuetes de gamba, un ou, katsuobushi, alga nori en pols. Per a la pasta, dashi instantani en pols, 100 grams de farina, un tros de gingebre, i per a les salses, salsa okonomiyaki i maionesa. El primer que farem serà posar d'aigua. Perfecte. I mentre jo posaré... Aquí ho tens. I posarem el dashi. Que és com un brou.
Però el dashi és aquesta pols. Sí, coneixes el dashi? No, la veritat és que no. No, no sóc gaire experta en cuina japonesa, eh? No, però t'agrada. No. Sí, no tot, però... El sushi t'agrada? Sí, però m'agrada sobretot el de salmó. La tonyina encara no m'he acabat, saps? Adoro la tonyina. Ja, ja sí que és de salmó, sí que és de tonyina, però... Bueno, no, no, seríem superbones companyes, perquè tu no, ets clar. El salmó i la tonyina. No ens robaríem sí, res. No, no, tira-ho ja. Sí, i així deixem que es calenti, sí, no. Perfecte. I ara, mentre s'escalfa, anem a tamissar la farina. Escolta'm una cosa. Potser els súpers no et coneixen, però la gent de TV3 sí, perquè has fet bastantes coses allà. Bé, el ser més destacat és el cor de la ciutat, que vaig estar bastants anys. Quant de temps? La sèrie va durar 9 anys. El cor de la ciutat. Capítol 1906. 1906? Ai, Però jo era del Club Super 3, eh? Sí? Sí. Com jo crec que era el número 148.037 o alguna cosa així. Te'n recordes el número? Sí. Home, el carnet de súper era quasi com el DNI. Quan jo era petita va començar el Club Super 3. Era molt fan i trucava automàtic i, bueno, feien de tot. Mira, posem això. Sí? La posem aquí? Sí, sí. Que així és. Cuines molt? M'agrada, sí. Tinc algunes manies amb textures i tactes. Per exemple, el peix o algunes coses em costen de manipular. El peix... Però a mi m'agrada. A mi m'agrada, en general. Mira, ara ratllarem el gengibre i el pelarem. Mm? Si vols, pelar amb la cullera. Com pelar amb la cullera? Això m'ho has d'ensenyar, eh? Sí. A veure. Així, és un truc. Veus? Surt tot. No, i tinc un altre truc amb el gengibre, eh? Vull saber-los tots. Per ratllar-lo, utilitzarem el ratllador amb paper film. Aquest truc li vaig ensenyar a la Sílvia Peril. Sí? Jo que és flipant. És sorpresa la Sílvia. Oh, my God! Has vist que no cau? Queda tot aquí. Flipant, eh? M'agrada molt aquest truquillo. Bueno, això ja ho tenim. Ara hem de tallar les verdures. Molt bé. Començarem per la col. Sí? Sí. Aleshores, tu com tallaries la col? No tinc una manera concreta de tallar, així que il·lumina'm. T'il·lumino. Mira. Aquí. Amb un parador. Sí. Anem fent així. Ja has vist que ràpid. Molt bé. Ep! Aquest truc li vam ensenyar que en Cinto. Vas començar molt jove, no, tu? Sí, molt joveneta. Sí? Jo amb 15 anys vaig començar bueno, a estar a punt de fer 16 anys. M'estàs emocionant, eh? Ah, sí? Vols dir? Sí, sí, sí. M'estàs emocionant, eh? El teu personatge, la Marta... Sí, la Marta Vendrell. Era molt famós. Jo sempre vaig pensar que era un personatge molt estimat, perquè... Clar, pensa que la... La història se situava en un barri de classe treballadora, i llavors tenien una història d'amor amb el David... I quan et paraven pel carrer, que et deien Marta... Marta. Mariona. Marta. Mariona. Marta. Marta. Sí, sí. Marta. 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 Durant molts anys, a més a més. Vale, ara ja tinc la ceba. Perfecte. Tirem la pastanaga, també, sí. Amb la col. T'ha quedat superbé, home, eh? T'ha anat molt bé, tu. És potent, eh? Sí, sí, ja veig. Ara tirem la ceba. I ara el teu truc amb els espàrrecs, que si els trenques... Ah, mira, aquesta és la part bona de l'espàrrec. Exacte. Mira, aquest sí que el sabia. Perfecte. Ens feu venir a fer la feina dura, eh? Sí. Trossejar... Home, has de guanyar el davantal. Ah, sí, sí, és veritat, ja m'ho has dit que... A sobre que et salvo d'anar a menjar que no em sinto. Sí, sí, la veritat és... Has tingut una sort. A sobre em prens la clientela! I ara hi hem de posar l'ou. Perfecte. I també la massa aquesta que hem fet. I amb les mans, a remenar. O sigui, me les vaig adelantar un altre cop. Molt bé. O sigui, a cas, no sé, és igual. Què, et fa molta il·lusió posar les mans a la massa? No, molta. Bueno, doncs ho faràs tu, crec. jo ja, quan ho tinguis allà, ja t'ajudo. Ja t'he dit que les textures llefiscoses em costen. O sigui que... M'has dit abans. Sempre és una oportunitat per superar... Quines textures no t'agraden? Sobretot les textures... Més que les mans, això ho he fet perquè així ho feies tu, eh? Era una excusa. Ah! No, sobretot a la boca. Les textures com el marisc, de closca... Tot això, les ostres... Així com més tou. Sí, com llefiscós. Bueno, què, s'està bé mirant? Sí, la veritat és que sí. No, ja m'he cansat. Ja t'has cansat, no? Bueno, sí. Aquesta textura ni tan mal, eh? No, està bé. Saps què vol dir okonomiyaki? No. Okonomi és al gust. I yaki és a la planxa. Has vist? Manduka, aparença cuina i japonès. Mare de Déu, sortiré d'aquí com si hagués anat a la universitat. Veig que t'està agradant, això de remenar. Molt, molt. Sí? Doncs ara remenem amb gambes. Sí, la gamba és un marisc que sí que menjaria, perquè és carnós. Saps? Ja, és a l'altre. No, és així, no,
i més les ostres crues, no, res, no m'interessa, no m'interessa. Doncs qualsevol diria que li heu trobat el gust a fer pastetes. Sisplau. Ep, paquet. Què vol dir això? Jo flipo amb el missatger, o sigui, és superfort. Van presses o no sé, o no sí? Vol que el vegi. Sí, sempre. T'explico què és això. És un paquet de Wasabi Fast que m'envia la meva millor amiga, que es diu Pola, que viu al Japó des de fa 2 anys. I m'envia, doncs, totes les típiques coses aquestes rares que veus per les xarxes socials, que dius, ui, per què deu servir això? Doncs és això. I tenim un minut per endevinar qui hi ha aquí dins. Sí? Jo? Les dues. Ah. Sí, anem aquí darrere i jo tampoc sé què és, això. Ah, perfecte. Mariana, tinc moltes ganes de saber què hi ha aquí dins. Jo també. Sí? Sí. Doncs som-hi. Un minut, ràpid. Anem-hi. 3, 2, 1, ja. Tira, tira. I això? Ai, que estrany. Hi ha un sobret. No, això és la solució, això ah, és la solució. Això no ho podem tocar. D'acord, això. A veure. No ho sé, és bastant evident, no? Sí, però la Pola no m'ho posaria tan fàcil. No? No. Però clar, potser allà fan coses totes curioses. No, també. Però això sembla molt com de cassoletes de cuina, saps? De cuinetes... Sí, sí, sí. És que és quasi fireta per jugar a les cuinetes, no sé exactament. Més enllà de colador i el vapor, jo no se m'acord gaire cosa més. Però mira, temps. Vale, fem una cosa. Jo miro la solució i tu intentes endevinar. Jo et dono pistes. Anava a dir, però dona'm una pista, perquè si no em quedarem un mateix. Quedarà així. Vinga, va. A veure... Vale, sí, és escorredor, sí? Però d'una cosa en concret. No, no, jo d'una cosa molt petita? O no té per què? No té per què. O, sí, o és potser petita, no t'ho has de fer moltes vegades. És un envàs. És un envàs? Sí, és aquesta mida, més o menys. Per escórrer una cosa molt concreta. Les llaunes de tonyina, per exemple. Tu què t'agrada la tonyina? En sèrio? Sí, a mi m'agrada la tonyina amb llauna, però fresca. No, ah, sí? No la, sí, no l'acabo de... No, crua no. Ah, doncs, molt bé. Clar, saps que sempre és com un problema treure l'oli? Sí, i tant, tot, i tant. Aquí i surt l'oli. Doncs, gran invent. M'agrada. Gràcies, Lola. Ai, Lola. Gràcies, Pola. Doncs ara ja les hem de fer com si fossin truites. Perfecte. Sí? Sí, fem aquí una paella. Pots posar oli, por fi? Ja està bé, així. Perfecte. Jo estic descobrint la recepta a la vegada que tu. Això mai havia passat aquí, eh? Això és màgia. No, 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 en sèrio. Un moment històric al Manduca. I ara? Però si no tenir res preparat, és el pa de cada dia al Manduca. Ah, estupendo. Però la posaràs tu primer. És que jo no la giraré. Bueno, va, jo la giro, però tu la poses tu. Sí, posem-la jo. Què et sembla? Això passarà, per girar-ho. Avui menjarem sa, Home, molt, perquè amb la col, la pastanaga... Sí, molta verdura. Plou, la gambeta, hi ha de tot. Hi ha verdura, tot. Proteïna... Proteïna, sí. Estupendo. Si després no la caguéssim amb el postre. Ets de postres? Sí. Sí, de fet, m'agrada... M'has preguntat si m'agrada cuinar? M'agrada cuinar, però sobretot m'agrada fer dolç. Sí, jo vaig començar amb els dolços. Eh que sí? Sí? De petit em feia molt, m'agradava molt. Bueno, jo això ja t'ho deixo tu. Quan t'ho vegis ja, ho gires. Molt bé. Esperarem una estoneta. Mariana, arriba el moment de la veritat. Com ho veus? Jo no ho faria si fos tu. Mira, et porto aquí un plat per fer-t'ho més fàcil. Té pinta de passar, eh? Sí. Jo m'aparto de cinc cremes o alguna cosa. Sí? Molt bé. Ben bé, una truita, eh? Molt bé, molt bé. No fa falta. Superbé. Què et sembla? Això he aprovat? No, no, has aprovat i tant que has aprovat. Em trec el barret. Quina manera de girar-lo més polida i perfecta! Les salses... T'agraden les salses japoneses? Bueno, això és maionesa, això és japonesa. Però bueno, aquesta és salsa okonomiyaki? No, okonomiyaki. Ah, clar, igual que el plat. Igual que el plat. Tembla la vinagreta que faig normalment. La soja sí que m'agrada. La soja m'encanta. Sí. I la teriyaki? No la conec gaire, no l'he menjat teriyaki, gaire. Li poso teriyaki a tot. I què porta? Però no ho sé, no però igual, està boníssima. Que és el que compta. Li poso a tot. És una bogeria, el meu. Sí. I la maionesa, les patates fregides. Sí. Ja. Maionesa o allioli? Què t'agrada més? Maionesa. Maionesa, eh? L'allioli és que... O sigui, m'encanta l'allioli amb la botifarra... Quan toca. Sí. No, perquè sí. Sí, unes torrades amb botifarra. Buah. Boníssim. Jo menjo torrades amb allioli cada dia per esmorzar. Sí. Això, en veritat, és com graciós, però en veritat no tenim ni idea del que estem fent, saps? O sigui... Amb carinyo... I amor, ala. Tot surt bé. Doncs posem les salses, no? Perfecte. Quina posem primer? Ui, aquesta. Aquesta amb aquesta pintem. Vale. On hi ha un pinzell?
No hi ha pinzell. Xinto, hem de renovar cuina, eh? Sí, eh? No tens res. Quan et convé, la cuina és teva. I quan no, és meva, oi? Ha de quedar per tot. Per tot, eh? Però és que m'agrada el color. Sí. Més, més. Més, eh? Més? Sí, és molt bona. No l'he provat, però és molt bona. Sí. Som-hi. Sí, més. I ara, pel que he vist en els vídeos, la maionesa s'ha de posar ratlles paral·leles en sentit contrari. Ratlles paral·leles en sentit contrari? Sí, fent una quadrícula, bàsicament. Exacte, val. Sí. Molt bé. He intentat aquí anar de científica i no m'ha sortit bé. No, però l'explicació és interessant. A veure, que està aquí baix. Ara. A veure. Ai, és que ara t'ha quedat bé, que no la vull cagar jo. No, però tu has de posar el toc final, que per això és l'experta. A veure... Ostres, això recte no gaire, eh? Ara hi posarem katsuobushi, que és la tonyina seca. Que això és, ja saps, que és quan ho poses calent, o sigui, sobre algo calent, es mou. Mira. Pues... Sembla que estigui ballant. Mira, mira com es mou. Sí. Mira. Fins i tot amb el menjar han de fer invents els japonesos. I això és nori. Per no tenir ni idea quina recepta hem fet, eh? Home, déu-n'hi-do, ha sigut un repte. Molt bé. Sí, sí. Però ara tu te'n recordaries de tornar a fer-ho? Crec que no. Crec vale, que jo no. Tampoc. Sinto, sisplau, recorda'ns la recepta, com l'hem fet. Sort que la meva memòria no falla mai. Per fer l'okonomiyaki sense assajos, escalfeu 100 grams d'aigua i afegiu-hi el dashi en pols. Remeneu-ho. Tamiseu la farina i afegiu-li fins a aconseguir una massa homogènia. Peleu el gingebre i ratlleu-lo. Talleu la col i la ceba a la juliana. Barregeu-ho en un bol amb la pastanaga ratllada i els espàrrecs llescats. Afegiu-hi un ou, la massa que heu preparat abans i les gambetes. Barregeu-ho tot bé i coeu-ho a la paella pels dos cantons, com si fos una truita. Pinteu-ho amb salsa okonomiyaki, maionesa, poseu-hi katsuobushi per sobre, l'alga nori en pols i... Bon profit, mandúkers! Ha arribat el gran moment de tastar això, aquesta delícia japonesa. Som-hi, no? Anem-hi. Què vols, tallem un tros? A veure, de la prop. Petit. Sí. Ui, que em toca amb la maionesa. Ai, Mariona, m'ho he passat superbé amb tu. Jo també. Prova, prova, ja em diràs què tal. és prova, jo també tasto. A veure, va, acompanya'm. Doncs és molt bo. És de la verdura, la gambeta, la salsa. Manduca fina. Manduca fina. Has de mirar el que pensàvem. Sí. Mariona, t'has guanyat el davantal, òbviament. Sí, no, t'has currat molt. Amb tant de massa i tallar. I tant, i tant, i tant. T'has guanyat, bueno, i també perquè m'has salvat la vida avui. M'ho he passat superbé amb tu. Jo segueix també. Actuant com el que ho fas. Segueix fent coses per nens petits, que no t'he dit res, però... Bé, de cosim, tradició familiar. Que guai. Sí. I res, que pots fer-ho com vulguis. I ara ja, què, seguim menjant, seguim. No? Seguim. El pròxim dia fem un postre. Sí. M'ho promets? I vosaltres, mandukers, ja sabeu, manduca i deixa manducar. Som-hi. Està bona, aquesta. És que m'agrada aquesta salsa. Ah, sí.